Presentem la 42a edició de la Fira de Muntanya de Vic. Tindrem expositors de França, de Castella i Lleó, de La Rioja, evidentment de Vic, d'Osona. Aquesta fira volem que tingui un gran impacte en el sector esportiu, el sector del llibre de muntanya, el sector comercial de la roba esportiva, però el que volem també és que tingui un gran impacte a la ciutat. Destacar sobretot com a esport la part d'escalada, on hi ha l'open block, tota la part infantil i juvenil d'escalada. També hi ha altres activitats més lúdico-esportives, doncs que hi ha la tirolina, la pujada a la xemeneia, parlar de la Mataralls Vic, que és una activitat no competitiva, però que 42a edició i em sembla més de 500 participants. I a nivell més cultural, doncs, destacar tota la part de la Fira del Llibre, no? On hi ha diferents presentacions, hi ha diferents tallers, editors que presenten llibres, per tant, és la unió aquesta entre cultura i esport que podeu trobar a la fira. I el mercat de segona mà també és una de les coses destacades, és un bon lloc per comprar i vendre material d'esquís de muntanya en general, i que té molt èxit i que ens ajuda també a mantenir un planeta més digne. Está bien.